Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo. En aquest cas us porto Crusader Kings 3, un videojoc que tenia força ganes de portar-vos, que al principi no m'acabava de fer el pes perquè el trobava molt complicat, perquè m'ho prenia com una espècie de Civilization, és a dir, un joc per conquerir i dominar el món, bàsicament. Però no és ben bé així, Crusader Kings té més a veure amb una obra de Benet i Jornet, que una espècie de nissaga de poder, que no passa amb un Civilization, un joc de dominar el món. Però vaja, de moment també ens demostra que podem assecar el poble i que tot segueix tan tranquil. I Arandur, per què no surt el teu rostre gloriós aquí a la pantalla, a la part dreta superior? Els millors vídeos són perquè surto jo. Però en aquest cas, jo sóc en Ramon Berenguer, de Catalunya. Bàsicament, un tio que va tenir la mala sort de néixer amb escames a la pell. La característica més important d'aquest personatge és que al principi no valia res com a persona, com a hereu de la casa a Barcelona, i a més tenia fertilitat menys 20, per tant tenia tots els números de sortir tot malament i que s'acabés aquí la glòria suprema de Barcelona. El personatge aquest tenia un avi, que és el gloriós duc Ramon Berenguer I el Vell de Barcelona, que va palmar als 70 anys. Jo vaig portar aquest personatge, és un joc curiós perquè precisament el que portes és tota la dinastia, no pas només un personatge. El tio li va agafar molt bo lluitant i de fet gràcies a aquest tipus de lluites doncs van poder conquerir, això ja ho teníem, Barcelona, Puigcerdà, Girona, van poder conquerir una part de Tarragona, aquesta part si no recordo malament, i la part d'Alt Aragó, que era un regne que estava a punt de s'extingir, no tenien gairebé tropes, per tant va ser força senzill atacar-lo i conquerir-lo i tota la pesca. I pensava, bueno, era un tio bastant dotat per les armes, i pensava, mira, neix aquest paio. De fet, va tenir un hereu, el que va ser el pare d'aquest paio, també l'hereu va palmar abans que ell fos major d'edat. Qui... Pobre tio, mira, va sortir un desastre, pobret. I va sortir ferit, va morir desangrat. Tenia força bona pinta, quan... Bueno, això, una intriga era horrible, totalment. Però tenia bona traça amb les espases, i de fet va morir a causa d'una. I en aquest cas, després va néixer el Ramon Berenguer, de Barcelona, en aquell moment, que era un tio, com he dit abans, amb escames, amb fertilitat menys 20... El vaig casar amb una catalana perquè el cabron aquest, l'avi, el tio va tenir un atac d'estrès i com a opció, per sortir de l'estrès, en comptes de seguir catòlic, es va fer jueu. Per tant, ningú dels comtats del voltant que pogués fer una aliança es volia unir amb el seu fill, perquè evidentment unir-se amb el seu fill volia dir la possibilitat de canviar la religió del seu hereu. I en aquest cas, per sort, entre cometes per sort, dins el joc no va passar. Però parlem també de la família del Ramon Berenguer. Ha tingut 6 fills, un d'ells, la infanta Laura, va morir als 3 anyets, pobreta, i va tenir una germana que la desgraciada el que va començar a fer va ser primer adulteri, que està per aquí, bla bla bla, després... Bueno, després va tenir... Bueno, això ve després, de fet l'herpes, com podeu veure, té una col·lecció aquí de coses. Però la cabrona, després de l'adulteri, la vaig posar a presó. Evidentment és un pecat, per catolicisme. La vaig posar a presó, em vaig apiadar d'ella perquè, pobreta, era ma germana i tal, la germana de l'hereu. La vaig deixar anar, evidentment. I el primer que fa, després de sortir, és posar-se a assassinar gent. De cop i volta, un familiar del rei mor, una cosina de l'hereu, i la tia va pirar. De fet, està a no sé on collons està, al no sé què. Val? La vas intentar enverinar, i la seva forma de reaccionar va ser donar-se la beguda. I bueno, també té la dot de fornicadora, que amb això és un combo força important. I a més va desenvolupar herpes, per tant... Mira, aquest aquí també té herpes i també té les cames, per tant, és una família d'aquestes bastant, bastant xules, eh? Però la història familiar no s'acaba aquí, perquè el rei Ramon Berenguer va sortir amb unes dots eclesiàstiques, bàsicament molt dotat per l'estudi. Un cop va ser el comte de Barcelona, tots els regnes al voltant li van declarar la guerra, tots els seus vassalls, bàsicament també es va disputar el seu territori, i el cabron, no sé com, encara com,
Va fotre això, el desgraciat, com podeu veure, tot aquest puto territori és un carit a base d'hòsties. Aquesta zona encara és musulmana, per tant, de tant en tant, bueno, hi ha faccions que es rebel·len i es volen independitzar del regne de la Catalunya. Va fotre un regne el tio després de conquerir, bueno, les Illes Balears, Aragó i, bueno, València. Eren tres ducats, va fotre un regne. Ara sóc rei, per tant, aquells que deien que oh, és un principat, no era un real, ja no ho poden dir, ara és un reialme, és el regne de la Catalunya. I aquí hi ha, doncs, uns quants vassalls que tenen ganes de gresca i ganes de fotre'm d'hòsties, perquè s'estan unint en armes contra mi. D'aquí 30 mesos segurament em fotran un ultimàtum, a no ser que els peli jo abans, que també és una possibilitat. En aquella època ja sabeu que els musulmans i els cristians i els jueus estaven sempre d'hòsties, per tant, en aquest cas també fan creuades. I el papat, aquí, un personatge que el creiem força bé, doncs ens anàvem fent crides, de fet a tot el món catòlic, per fer creuades. Arandur, tu que ets tan valent, tan bo i tan gloriós, ajuda'ns, sisplau, a atacar les terres dels musulmans. Jo els deia, val, sí, però ataqueu aquí, sisplau, així feu net una migueta, no? Així puc seguir conquerint. Doncs no, els tios m'enviaven aquí, a la zona de Síria, val? Per tant, què passa? Doncs que aquí tenim el regne de Jerusalem i està regnat per una reina de la casa de Besalú, evidentment, posada per mi, també s'ha donat a la beguda, i és una reina creuada, per tant, no és que estigui creuada, sinó que és herència de les creuades. Molt bé, doncs, bàsicament, vaig col·locar aquí una reina, la casa Barcelona s'estén, la casa catalana s'estén, el que passa és que aquí, si no recordo malament, on estaves? Aquí! És una prima, una cosina meva. Per tant, casa Barcelona, el que passa és que aquesta aquí va sortir força malament i bueno, s'ha transformat en cultura masriquí. I ja no és catalana, tècnicament no és catalana, perquè s'ha passat a l'altra cultura. Com veieu, estem estrenant-nos una miqueta la casa. El que passa és que buscant on estava el gay i tal, no surt, representat, però està per aquí, en principi. Vaig anar a parar a Còrsega, que com veieu, tots estan en pilotes, i tenen, bueno, aquest d'aquí, però no, suposo que és Gotefredo, Duque Gotefredo de Còrsega, aquest no pobret, però aquesta, desviante, que té una miqueta de llibertinatge, diguem, per dir-ho d'alguna forma. No? I vaja, crec que té algun familiar més que també va en pilotes pel seu regne, no sé on el vaig trobar, però vaja, és una mica la història dels regnes d'aquest joc, que es van construint, es van aixecant vassalls, vas fent la punyeta per darrere i també per davant, i en aquest cas és el mapa que de moment tenim aquí davant, i no sé, espero que almenys hagueu tingut una classe d'història una mica inventada també, perquè evidentment tot això no ha passat a la història. Sí que és cert que el joc té molt a veure amb alguns detalls que expliquen la realitat d'aquella època, però evidentment tot el que és la política, tot això, el resultat és molt diferent, això no, evidentment no va ser així. Però vaja, fins aquí l'episodi d'avui, espero que us hagi emulat prou el vídeo. És un vídeo curiós, no ensenyo el gameplay ni res d'això, simplement les coses estranyes que ens poden donar aquest joc. Però va, mira, tot per acabar-se aquí, carai, tu, quin desastre. Però vaja, espero que això us hagi agradat, ja sabeu, compartiu el vídeo, sobretot, fiqueu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris, i fins una altra. Adeu!